el alcalde, les valoracions que part del lletrat de l'Ajuntament i que ens ha donat trasllat és que la sentència de ser una sentència que incorpore arguments de les dues parts o que faci una valoració general de la prova que s'ha fet i que s'ha sigut aportada per les dues parts, l'únic que fa és acollir plenament la prova de la part d'actora, del demandant d'Ortiz, i excloure, sense entrar a valorar siquiera la part de la prova de l'Ajuntament, no la considera solvent i la desestima, i únicament s'acollís a la prova de l'actor. Però les impressions que té el nostre lletrat i que jo compartís al llegir la sentència és que així pareix que la jutge en qüestió tenia ja una valoració de tot això prèvia al desenvolupament del procediment, i pareix que en aquesta sentència ha quadrat el que ella entenia, o sigui, la raó que ella li volia donar a l'actor, i ho ha quadrat en aquesta sentència, perquè ha buscat les sentències que ajudaven a la part d'actora, ha agarrat la part de prova que beneficiava la part d'actora, i ho ha fet tot quadrat perquè al final totes les pretensions, totes de la part d'actora, però en hasta cèntims, hagi pogut justificar-ho. I és molt reflectís això que estic dient, la pròpia sentència, perquè n'hi ha un informe que la part de prova que desenvolupa l'Ajuntament és l'informe pericial que s'aporta, que són de tècnics de l'Ajuntament, la resolució del Consell Jurídic Consultiu, com en la presentació de la demanda l'actor presenta una auditoria de comptes, l'Ajuntament presenta una contraauditoria, un poc per rebatir aquesta auditoria, res d'això està en compte. A més, es presenta la testificar, els propis tècnics municipals que fan el seu informe van a testificar en l'Ajuntament, en el juzgat, cosa que tampoc arreplega la sentència, no arreplega res de la testificar. Però com a anècdota, puc adelantar que en l'auditoria econòmica que fa l'Ajuntament n'hi ha dues qüestions. Per exemple, quan en el dany emergente és els diners que ha hagut d'invertir el contratista per dur a terme el contracte, incluís unes factures. Bé, doncs estaven incluint factures que se recullen en la seva auditoria de gasoil, de maquinària, d'excavadores, de maquinària pesada, les factures en fecha anterior a la firma del contracte del CPP, no ja a la redacció del projecte, sinó anterior a la firma del contracte d'adjudicació. I està imputant gastos anteriors i gastos de telefonia mòbil que el jutge és estimat, pese a ser de fecha anterior, ja dit, a la firma del contracte del CPP. Hasta això, vull dir que la sentència no n'hi ha per on agarrar-la. I és estrany també que en la pròpia sentència es facin manifestacions com a que han sigut temes polítics i no tècnics el que han motivat la resolució del contracte, quan és més que evident, perquè està ahí la prova i perquè s'ha portat autos, que els informes tècnics de la casa, és a dir, els formulats per els tècnics de la casa, eren contraris a l'execució d'aquest projecte, perquè hi havia moltes deficiències que s'havien observat i que no donaven el vistiplau perquè s'aprovara aquest projecte. No està clar que hi ha, la sentència fa referència que al final en l'expedient sí que hi ha informes que diuen que està tot bé, evidentment, informes externs, informes de Garrigues, informes d'assessors externs que diuen que està tot bé, però els informes tècnics de la casa mai han dit que està tot bé. De fet, no va arribar a aprovar-se per Junta de Govern. No es van atrevir a aprovar-ho perquè els informes tècnics de la casa, intervenció, secretaria i els tècnics municipals dient que no es podia aprovar. Entonces, en tot el que estic comentant, és més que evident la possibilitat de recurs i jo crec que la possibilitat al final de guanyar aquesta sentència. Comentava antes d'entrar l'alcalde, l'execució, em preocupava un poc que pogueren demanar l'execució provisional de la sentència, ho ha consultat en el lletrat, m'ha dit que en aquests casos no cap l'execució provisional, amb la qual cosa, fins que no siga definitiva, no es tindrà
si no es favorable para los intereses del ayuntamiento, tendré que pagarles. También, per acabar un poco en la anécdota, la propia jutgessa en la sentencia fa referencia a que el lucro cesante, que son las cuantías que espera guanyar o el interés que espera tindre el contratista de esta obra, según el artículo que ella mateixa recull, es calcula sobre resultados de 5 años de explotación y después agarra o contempla la cantidad sencera que el auditor le ha aportado en el seu informe relativa a los beneficios esperados, evidentemente esperados, porque no se ha posat una pedra en ese bulevar, no ni han perjudicis porque no se ha producido res. Entonces, en base a los beneficios que espera el contratista, que cuantifica en 3.406.039 euros, o estima sin haber iniciado la obra y considera que ese es el lucro cesante. Hi ha un montón de incongruencias en la sentencia que yo entiendo que jurídicamente no sosté y que supongo que cabe la posibilidad de recurso y cabe la posibilidad de guanyar este recurso.